Benvinguts i benvingudes a una nova classe de funcional. El material que necessitarem avui és l'estora i dues ampolles, ja siguin ampolles d'aigua, brics de llet, de suc, el que vulgueu per fer una miqueta de pes. Recordeu que intentem fer els exercicis sense dolor, si hi ha algun que molesta parem de fer-ho. Si tens algun dubte de com readaptar-ho, per un altre dia que ho vulguis fer, et poses en contacte amb mi i t'ho diré. Llavors, comencem avui. Comencem escalfant. Peus separats una mica més de l'amplada dels malucs. Orientem els peus en diagonal. I comencem. Braços a 90, espatlles baixades, lluny de les orelles, que no estiguem aquí. Creixo des del cap, activo sol pèlvic. Recullo la cremallera per tancar el transvers i aquí inspiro, trec l'aire, inclino, inspiro, trec l'aire, esquena recta, inspiro, creixo amunt, trec l'aire, aquí intento no torçar-me, inspiro, trec l'aire, i és com si el braç que va amunt creix cap al sostre. Inspiro, trec l'aire, inspiro, abdomen recollit en tot moment, sol pèlvic també, inspiro, espatlles a les butxaques, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro. Trec l'aire, mans al clatell i ara no empenyo a baix. Les mans simplement es posen al clatell però no fan força contra el cap ni el coll. Escàpules a les butxaques. Creixo des del cap, sol pèlvic, abdomen recollit, inspiro, trec l'aire, giro. Giro el tronc, la pelvis es queda mirant endavant. Inspiro, torno al mig, trec l'aire, giro. Inspiro, trec l'aire. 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 Inspiro, una més a cada costat, trec l'aire. Inspiro, trec l'aire. Molt bé, inspiro, estic aquí al mig. Trec l'aire, em posaré de puntetes i obriré braços. Inspiro. Torno aquí. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Espatlles lluny de les orelles. Inspiro, creixo cap amunt des del cap. Trec l'aire, sol pèlvic, abdomen recollit. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Molt bé. Seguim amb les cames obertes. I ara el que farem serà posició d'inici, estarem aquí, inspiro, i al treure l'aire baixaré i pujaré braços amunt. Llavors, els genolls es dirigeixen cap al segon dit del peu, no poden venir aquí endavant, sempre orientats cap al segon dit del peu, paral·lels als peus. Doncs comencem. Inspiro, trec l'aire. Esquena recta. Inspiro, trec l'aire.
El cul vol anar una mica com cap enrere, Inspiro. Trec l'aire. Vale? La meva esquena està recta. No em vinc aquí. Inspiro. Trec l'aire. Sòl pèlvic i transvers recollit. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Recullo sòl pèlvic. El mantinc recollit. Inspiro, aquí dalt puc relaxar. Trec l'aire, recullo sòl pèlvic, tanco transvers. El mantinc recollit. Inspiro, el relaxo. Trec l'aire. Inspiro. Una més, trec l'aire. Ens quedem aquí. Dobleguem braços a 90 i des d'aquí serà inspiro, trec l'aire. 1, inspiro, trec l'aire. 2, inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, trec l'aire. 4, inspiro, trec l'aire. 5, inspiro, trec l'aire. 6, inspiro, trec l'aire. 7, molt bé, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10, inspiro, descanso. Molt bé, deixem anar una mica braços i comencem. Recordeu, fem 3 blocs d'exercicis, el bloc de cames, el bloc d'abdominals i el bloc de braços. Comencem amb el bloc de cames. Us explico primer els 3 exercicis i després ja ens posem a fer les sèries, vale? El primer exercici serà una sentadilla, l'únic que baixaré en 3 temps i pujaré amb un, explosiu amb un. Vale? Serà així, inspiro, 1, 2, 3 i pujo. Vale? Inspiro amb 3 i pujo amb 1. Quan pujo, sempre és activo gluti i vinc fins a una extensió de maluc. No ens podem quedar aquí a mitges, el cul ve endavant i no arquegem la lumbar. Segon exercici, ens posarem al terra de genolls, vale? Peus plans, genolls separats a l'alçada dels malucs, creixo des del cap, escàpula de les butxaques, gluti apretat per mantenir estable la regió lumbopèlvica. I des d'aquí serà inspiro, trec l'aire, enrere, inspiro, trec l'aire. Vale? Aquí el que no pot passar és que caigui el cul ni que arquegem més l'esquena. Vale? Sòl pèlvic transvers recollit. I si hi ha alguna noia amb una diàstasi abdominal, si en aquest exercici al enrere veu que la panxa es posa de punxa, que no el faci. Vale? I tercer exercici. Millor sense matalàs. Vale? El que farem és un pas endavant i des d'aquí serà inspiro, baixo, trec l'aire amunt. Vale? Llavors recordeu 90 graus cama del davant, 90 graus cama del darrere. Esquena recta i escàpules a les butxaques. Sí? Doncs comencem amb el primer. Vale? Recordeu, primera sèrie una mica més lenta, segona i tercera una mica més ràpides. Cames una miqueta més separades dels malucs. Començo sentadilla, baixant en 3 temps i pujant amb 1. Preparats? Doncs ens anem. Vinga, inspiro. 1, 2, 3 amunt. 1, 2, 3 amunt. 2, 1, 2, 3 amunt. 3, 1, 2, 3 glutis apretats que us pugen. 3 amunt. 1, 2, 3 amunt. 6, 1, 2, 3 amunt. 7, 1, 2, 3 amunt. 8, 1, 2, 3 amunt, genolls alineats. 3 amunt, descanso. Tornem a l'estora. Vinga, cames separades a l'alçada dels malucs, braços a 90, creixo des del cap, espatlles a les butxaques, inspiro,
Trec l'aire, vaig enrere. Inspiro. Trec l'aire. 2. Inspiro. La meva esquena com una taula de planxar. 3. Inspiro. 4. Inspiro, aquest es nota el quàdriceps. 5. Baixo el que pugui, inspiro. 6. Inspiro. 7. Inspiro. 8. Inspiro, tot el rato creixent des del cap. 9. Inspiro. 10. Ens aixequem. Vinga. Cama dreta endavant, cama dreta enrere, espatlles a les butxaques, creixo des del cap i inspiro, baixo, trec l'aire amunt. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8 genolls alineats. 9. 10. Canvi de cama, esquerra al davant, dreta enrere. Inspiro i amunt. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Vinga, molt bé. 8. 9. 10. Molt bé, descansem uns 5 segons i comencem la segona sèrie. Recordeu, sol pèlvic i transvers recollit, creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Sí? Doncs vinga, comencem ja. Segona sèrie una miqueta més ràpida. Ens preparem, obrim les cames i baixem en 3 temps. Preparats? Començo, inspiro. 1, 2, 3 amunt. 1, 1, 2, 3 amunt. 2, 1, 2, 3 amunt. 3, 1, 2, 3 amunt. 4, 1, 2, 3 amunt. 5, 2, 3 amunt. 6, amunt. Amunt. 9 i última. Amunt. Ara agafem la colxoneta, ens col·loquem al terra. Vinga, creixo i començo. Inspiro, trec l'aire enrere. Inspiro, trec l'aire. 2, inspiro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amunt. Vinga, cama dreta al davant, cama esquerra enrere. Creixo des del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, melic recollit. 6, 7, 8, 9, 10. Canvi de cama. Bé, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. 5 segons i comencem. Última sèrie. Vinga, preparats?
Baixo en 3 temps. 1, 2, 3 amunt. 1, 2, 3, 4, molt bé. 5, 6, 7, amunt, 8, 9 i 10. Molt bé, colxoneta. Vinga, inspiro, trec l'aire enrere. 1, 2, molt important recollir l'abdomen, 3, que no surti una punxa al mig de la panxa. 4, glutis apretats. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Últim exercici. Cama dreta al davant, cama esquerra enrere. Vinga, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvi de cama. Vinga, creixo amunt, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Passem, següent bloc. Bloc d'abdominals, vale? Us explico primer i després el fem. Els primers 3 exercicis seran una seqüència seguida de planxes, vale? Mantindrem 15 segons cada planxa. Aleshores farem una planxa frontal, 15 segons, vale? Aquí abdomen apretat, gluti apretat, espatlles dins de les orelles. Passat aquest temps, giraré cap al costat dret, 15 segons més, giraré a l'esquerra, 15 segons més. Aleshores, els que no pugueu fer una planxa amb braços i cames en extensió, ho fareu amb els genolls recolzats, vale? Mantindrem aquí la posició 15 segons, canviarem, vale? La cama de baix doblegada de l'estirada al lateral i canviarem a l'altre lateral. Vale? I si fan mal els canells es pot fer tot igual amb els avantbraços aquí. Aquí recolzats, aquí i aquí. Vale? Després de fer les planxes farem 10 repeticions de la piràmide. Vale? Estarem amb una planxa frontal i vindrem a la piràmide. Inspiraré aquí. Treuré l'aire, vale? I aquesta serà la nostra seqüència d'abdominals. Doncs vinga, preparats, comencem i us aviso quan toquen els canvis de planxa, vale? Comencem amb una planxa frontal. Vinga, mans sota les espatlles, inspiro, trec l'aire i a la planxa. I aguanto. Creixo des del cap, escàpules a les butxaques, sol pèlvic transvers recollit. Aixeco la mà dreta, giro, aguanto. Vinga, molt bé. Cinc, 4, 3, 2,
Un, canvio de costat, mà esquerra amunt, 5, 4, 3, 2, 1. Planxa frontal, inspiro, trec l'aire piràmide. 1, inspiro, trec l'aire piràmide. 2, recordeu, el pit es vol apropar a les cames. 3, i els ossos del culete volen anar a buscar el sostre. 4, inspiro, trec l'aire. 5, inspiro, si necessiteu doblegar genolls es dobleguen. 6, inspiro, trec l'aire. 7, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10, descanso. Descansem 5 segons i ara la següent sèrie ho farem tots recolzant els colzes, vale? Així anem variant una miqueta el tema de la força als canells. Doncs vinga, ens preparem. Colzes sota les espatlles, cames una miqueta enrere, inspiro, trec l'aire i planxa, i aguanto. Recullo abdomen, creixo des del cap, espatlles lluny de les orelles. 5, 4, 3, 2, 1, canvio. Al costat dret, braç dret al sostre. Vinga, força amb el colze contra el terra per tenir l'espatlla ben col·locada. 5, 4, 3, 2, 1, canvio. Vinga, culete ben amunt. 5, 4, 3, 2, 1, planxa frontal. Aquí sí que amb els braços estirats. Vinga, des d'aquí inspiro, trec l'aire. 1, inspiro, trec l'aire. 2, inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, trec l'aire. 4, inspiro, trec l'aire. 5, inspiro, trec l'aire. 6, inspiro, trec l'aire. 7, inspiro, trec l'aire. 8, inspiro, trec l'aire. 9, inspiro, trec l'aire. 10, descanso. Si voleu estirem aquí una mica. Torno, última sèrie. Aquí cadascú que esculli si ho vol fer braços estirats o sobre colzes. Vale? Doncs vinga, començo. Planxa frontal, mans o colze sota les espatlles, inspiro i planxa. Cinc, 4, 3, 2, 1, canvio, braç dret amunt. Vinga, vinga, que no caigui el gluti. 5, 4, 3, 2, 1, canvi. Vinga.
5, 4, 3, 2, 1, planxa frontal. Vinga, inspiro, trec l'aire amunt. 1, inspiro, trec l'aire. 2, inspiro, trec l'aire. 3, inspiro, trec l'aire. 4, inspiro. 5, inspiro. 6, inspiro. 7, inspiro. 8, inspiro. 9, inspiro. 10. Molt bé. Bloc d'abdominals acabat. I ara passarem al bloc de braços. Vale? Ens posarem drets i ara serà quan utilitzarem el pes. Us explico els exercicis i els comencem a fer. Vale? Primer exercici. Agafarem els pesos, cames separades, pesos aquí al davant i serà inspiro, baixo, fent com una sentadilla enrere, trec l'aire i amunt. Vale? Llavors és extensió de pelvis i els braços pugen per aquí al davant. Inspiro, baixo aquí, treure l'aire, amunt. Vale? Aquest serà el primer. El segon tornarem a l'estora i farem flexions laterals. Què vol dir? Em deixo una mica diagonal perquè em veieu millor. Estarem el genoll del terra. Qui vulgui ho pot fer amb les cames estirades, vale? Però des d'aquí el que faré serà obro una mà al costat i flexió. Tanc i l'altre costat. Tanco i l'altre. Vale? I l'últim exercici serà drets amb el pes. Vale? Partiré cames semiflexionades, braços a 90 graus i serà inspiro, trec l'aire. Inspiro, inspiro, inspiro. Sí? Doncs vinga, comencem. Primer exercici. Cames separades, braços estirats, inspiro i amunt. 1, inspiro, amunt. 2, inspiro, amunt. 3, inspiro, amunt. 4, inspiro, amunt. 5, inspiro, amunt. 6, inspiro, amunt. 7, inspiro, amunt. 8, inspiro, amunt. 9, inspiro, amunt. 10. Flexions. Vinga, genolls flexionats. Una mà, la mà esquerra en el centre del cos i la dreta ja oberta al costat. Vinga, inspiro, baixant i trec l'aire. Canvi. Inspiro i amunt. 2. Inspiro. 3. 4. 5. Abdomen recollit. 6. Sol pèlvic també recollit. 7. 8. 9. 10. Torno a aixecar-me. Agafo els pesos. Cames molt flexionades. Braços a 90. Inspiro. Trec l'aire. 1. 2. Creixo amunt. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10. Descanso. Sacsegem, si voleu, una mica braços per relaxar. I tornarem amb la segona sèrie. Agafo ampolles, cames separades, començo, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé, 6, 7, 8, 9 i 10. Flexions. Vinga, mà esquerra al centre, mà dreta oberta. Inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amunt. Agafo pes. Cames flexionades, creixo, escapes a les butxaques. I els 90. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descanso. Deixo anar braços. Va, que ens queda una sèrie i ja estem. Estirem una mica si voleu. I torno. Agafo pes. Cames separades. I començo. Inspiro. I amunt. 1, 2, baixo amb els braços estirats, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, flexions de genolls. Vinga, em poso oberta cap a la dreta, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amunt, últim exercici. Vinga, cames separades, creixo des del cap, espatlles de les butxaques, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, vinga, molt bé. 5, ja queden 5. 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, descanso. I anem ja a la part final, Deixem caure una mica els braços per relaxar. Estiro dins el braç.
Molt bé. Aquí l'espatlla lluny de l'orella. Amunt. I tirem el colze cap enrere per estirar el tríceps. Aquí, encara que estiguem fent els estiraments, abdomen recollit igual, no estic aquí caiguda, ben posadeta, abdomen recollit endins. Canvi de braç. Molt bé. Enrere. Estiro les cervicals sense que l'espatlla pugi, vale? L'espatlla vol anar baix i l'orelleta cap al sostre. Canvi de costat. Molt bé. Vale, ara estirem una mica la resta del cos, vale? Vindrem a la punta de l'estora. Serà inspiro braços amunt. Trec l'aire, em deixo caure. Vale? Aquí els isquions volen anar a buscar el sostre. Vale? Si he de doblegar genolls, els doblego. M'agafo turmits. Inspiro, estiro l'esquena endavant, trec l'aire, em deixo caure rodoneta, isquions al sostre. Col·loquem les mans al terra i ara tirarem la cama dreta enrere. Inspiro, cama dreta enrere. Aguanto aquí, respiro. Vinga, inspiro, col·loco genoll al terra, peu pla i amunt, el cos i braços. Aquí la pelvis vol anar endavant, que notem l'estirament a l'engonal. No ens quedem amb el cul aquí enrere. Ara sí que pujo una mica el cul enrere i m'agafo el quàdriceps. M'agafo el peu per estirar el quàdriceps de la cama dreta. Aquí, si algú necessita recolzament, es pot recolzar amb una cadira, a la paret, amb una taula. I estiro el quàdriceps. Molt bé, baixo la cama. Recolzo mans, faig una planxa un moment i canvio cama dreta endavant, l'esquerra es queda a l'aire, baixo genoll esquerra, peu pla, m'incorporo i pelvis endavant. Molt bé. Torno una mica enrere, agafo el peu i ara estiro quàdriceps. Baixo la cama, faig una mica una planxa, genolls al terra, peus plans, cul als talons i braços estirats. I em quedo aquí, estirant l'esquena.
Vale. M'aixeco i ara passo cama dreta endavant, amb una L, i baixo aquí, vale? Per estirar el gluti. Qui no pugui mantenir aquesta posició, simplement pot relaxar la cama del darrere i estirar aquí, vale? Però si podeu, ens quedem amb la cama del darrere estirada. Faig una planxa, cama esquerra, endavant i baixo. I aguantem aquí. I el mateix, qui no pugui, doblega la cama esquerra i es queda aquí tirant endavant per estirar el gluti, vale? Molt bé, i descanso. Fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem un altre dia. Adeu!